La Fira Alacant Gastronòmica ha presentat aquest matí la seva quarta edició a l'Auditori de la Diputació d'Alacant, on s'ha resaltat la capacitat de reinvenció i superació del sector de la gastronomia de la província, així com una trajectòria d'un certament que a cada edició ofereix més atractius, més qualitat i més innovació. Con el sector de la gastronomia, con el sector del turismo en Alicante, quan crees que ya lo has hecho todo? Te vuelves a retar a ti mismo y vuelves a ofrecer lo mejor de ti mismo. Esta es la capacidad que tenemos. La profesionalización no es sinónimo de la despersonalización. Más bien al revés. La FIRA tendrá ya OCAIFA del 23 al 26 de septiembre y tendrá la presencia de más de 40 astrales Michelí y 60 Sols Repsol. A més, comptarà amb més de 36.000 metres quadrats i 250 expositors, incrementant el nombre de ponències, show cookings, tasts, tallers i degustacions respecte a edicions anteriors. A més, a la Can Gastronòmica ampliarà el nombre de places, els horaris fins a la matinada del cap de setmana i incorporarà pulseres de seguretat intel·ligents per entrar i pagar la fira. Queremos sorprender con la autenticidad, apostando por los jóvenes talentos, Junto a los chefs con Estrella Michelin y fomentando un mayor, una mayor interacción para la participación del público. Apostaremos también por poner en valor un aspecto fundamental de la gastronomía, como es la formación de los profesionales de la cocina y la sala. Y contaremos con Burgos como provincia invitada. La gastronomía es un pilar fundamental de un sector, yo lo veo así, abierto al mundo a recibir, ¿no? A ver que el otro, esa palabra tan bella, hospitalidad, Ver que el otro es tierra sagrada para ti y creo que eso es muy importante no olvidarlo porque este fenómeno esta dinámica no creo que sea un congreso no creo que sea una convocatoria creo que es una dinámica creo que es un fenómeno el movimiento permanente el primer congreso nacional de truita de creilles el campeonato de España que es tradicional producto tendrá una versión provincial o concursos como el de la Mallorca Pam Salao... el millor arroz y el bid de la Mediterránea o el millor tàrtar de tonyina a vermella tindran com a escenari aquest certamen, en el que Burgos serà la província convidada. L'acte celebrat a l'Auditori de la Diputació d'Alacant ha comptat amb la participació del secretari autonòmic de Turisme, Francesc Colomer, el president de la Cambra de Comerç d'Alacant, Carlos Baño, la directora de la Fira, Gemma Amor, i el crític gastronòmic, Rafael Martínez Santos, així com diversos reputats cuiners i professionals del món de la gastronomia de la província i diversos diputats provincials.